Així s'han trobat per primera vegada la ballarina Sol Picó i el músic Marco Mezquida. La seva cita cegués ha estat al monestir de Santa Maria d'Àneu, tot i que no ha estat precisament íntima. I és que prop de 200 espectadors han seguit aquest espectacle de dansa i música amb el que s'ha inaugurat el 28è Dansàneu. Enguany, el Festival de Cultures del Pirineu ha volgut comptar amb un dels noms propis de la dansa contemporània més rellevants del panorama, en aquest cas acompanyada del premiat pianista Marco Mezquida. Una proposta sense diàlegs que presenta una història d'amor amb les diferents etapes de l'enamorament. Aquesta ha estat la primera de les 15 produccions que formen el programa d'aquesta edició. Per primera vegada, els espectadors han pogut comprar les entrades online, un sistema que des de l'organització s'espera repetir. I la veritat és que ens ha anat molt bé i ens estem plantejant de cara a l'any que ve realment mantenir-la durant tot el que és el festival. Vull dir, però ja et dic, 200 persones en un dimarts, diguem, després del punt fort, no?, de les falles del Sant Joan. Nosaltres encantats i bé, creiem que realment si la gent ens acompanya aquest és el camí, no?, anar perseverant i anar pensant sobretot molt les propostes per cadascun dels espais i anar fent créixer la família del Dansàneu. L'espectacle s'ha complementat amb un maridatge de vi del celler Castelldencús i coca del forn local La Neuenca, al mateix monestir. I si hi ha qui encara es pregunta com acaba la cita cegues entre Sol Picó i Marco Mezquida, com tota gran història, té un final feliç.